vull parlar d'una bona notícia, perquè avui s'han anunciat els primers guanyadors del concurs World Press Photo d'aquest any pels reportatges gràfics fets a diferents regions del món. I entre tots, el 17 d'abril es triarà quina és la millor foto de totes. Però és que entre aquests premiats hi ha un fotoperiodista barceloní, que és en Samuel Nàcar, amb qui parlarem tot seguit. Com estàs? Molt content, molt És el content. premi més prestigiós que hi ha de fotografia. Sí, i jo em considero jove encara i arribar fins aquí crec que és un gran pas i també, sobretot, perquè hi ha hagut molt de suport amb la revista 5W que ha ajudat. L'Anna Sorinyac va fer l'edició, l'Aus Morales va fer la investigació del tema i llavors estic supercontent que hagin confiat en mi per fer aquest reportatge. Tu has guanyat per un projecte que retrata els supervivents, alguns d'ells, de les presons de Síria, víctimes de tortures durant el règim de Bashar al-Assad. Ha estat fàcil parlar amb aquests testimonis? Ha estat fàcil parlar amb aquests testimonis perquè acabaven de sortir de la presó i l'únic que volien era contar la història de tota la violència que havien patit els darrers anys. De fet, un d'ells deia que volia juntar tots els que estaven a la mateixa celda que ell per fer una pel·lícula, perquè ells necessitaven explicar tot el que el règim els hi ha fet. Un projecte que porta per nom Les ombres ja tenen nom. Quines són aquestes ombres? Aquest és el títol que l'Aus va decidir pel reportatge i té un sentit molt màgic perquè portem molts anys parlant de Tsvetnaya i de la presó, però mai havíem sapigut què és el que passava dins. Teníem informacions, hi havien hagut moltes investigacions, però per primer cop teníem els prisoners de la presó a fora volent parlar. Per això les ombres ja tenen nom, perquè acaben de sortir, acabem de ficar els noms a aquelles ombres que estaven allà dins i que deien, però no podíem saber qui eren. Expliques que una de les trobades que més recordes va ser amb Mohamed Khaled Krayem, que va sobreviure de miracle després de passar per la presó. Perquè, clar, és que hi ha moltes persones que van ser assassinades directament dins la presó. Efectivament. Més d'una vintena. No, moltíssimes més. No, dic d'aquests testimonis que tu vas poder recollir, crec que més d'una vintena són persones que ja no van sobreviure. No, nosaltres vam fer 9 supervivents i ells mateixos parlaven que a la seva pròpia... Això era la seva pròpia cel·la? A la pròpia cel·la, on hi havia 45, havien sobreviscut 20 o 25. Uau! I el Mohamed és que a mi em va tocar molt perquè tenia 29 anys. Clar, és una edat molt propera a mi i ja parlava que no tindria... No sentia en futur, no sentia amb cor de casar-se, de buscar feina, no tenia energia. Havia envellit moltíssim, clar, després de tants dies a la cel·la i de tants anys a la presó estava com patint moltíssim, no? Deies que has comptat molt amb el suport de la revista 5W, amb els textos del periodista Agus Morales, però és cert que vau estar mesos intentant publicar aquest fotoreportatge a nivell mundial, a escala mundial, i ningú va voler fer cas a aquesta història? Sí. O sigui, aquí a Espanya no el volíem publicar perquè ja s'havia publicat a la revista 5W, però tots els editors del món el tenien, o sigui, des del Time fins Le Monde tenien aquestes... I no van voler? I no van voler publicar-ho, però perquè la indústria del periodisme funciona amb aquestes agendes que molts cops aquest tipus de periodisme a foc lent no encaixa en el mèdia d'aquests mitjans. Estem veient alguna d'aquestes imatges que tu has resultat que t'han... Aquesta, per exemple, és la Palestinian Branch, que era on tota la informació i intel·ligència d'aquest sistema de tortures i d'empresonaments estava. Nosaltres, clar, acabava de caure el règim i quan vam arribar estava completament buit, però tots aquests dossiers que es veuen allà són persones investigades pel règim
I cada un d'aquests dossiers estava o investigat o a la presó. Són molts del sistema repressiu que feia Bashar al-Assad. Aquests testimonis que els va portar a la presó? Està en contra del règim? Desertar de l'exèrcit, el Mohamed, per exemple, el van ficar per possessió de marihuana. El van ficar, el seu company tenia marihuana, els van detenir el mateix i directament el van començar a torturar perquè digués que formava part d'un grup que estava en contra de la dictadura. I a partir d'allà, 7 anys a la presó i totes les tortures que va patir per tenir marihuana a la bossa. O sigui, el problema és que eren civils, o sigui que no solament eren dissidents del règim, és que eren civils i el Mohamed tindria 19 anys quan el van agafar. Ara ho deies, que grans capçaleres internacionals no es van interessar per aquest reportatge, per la immediatesa del dia a dia, entès. Tu reivindiques molt el periodisme fet a foc lent. Què ens perdem amb aquesta immediatesa? Què ens estem perdent per no dedicar temps a... Perquè al final, a Síria, quan el règim ja està desactivat i tenir temps per anar a una presó quan s'han obert les portes i poder parlar amb aquestes persones, és temps que t'ho dediques. És temps. Una de les coses que més orgullós em fa d'aquest reportatge és poder marcar la història, dir això ha sigut així, ho hem documentat i ho hem parlat. En aquest moment on tot són vídeos de 30 segons, on no hi ha una informació supercontrastada i superdigerida, crec que no ajuda a que el públic tingui una opinió real sobre el que està passant, sinó una opinió polaritzada i amb uns debats que porten a l'extrem molts cops i ho estem veient ara mateix. Les redes socials estan fent que l'opinió sigui més important que la informació. Per cert, aquesta exposició de World Press Photo 2025 a Barcelona arribarà del 7 de novembre al 14 de desembre, com sempre al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Què et donen amb aquest premi? Més enllà d'aquest gran prestigi, d'aquest gran reconeixement, o sigui, és el prestigi, el reconeixement, i donen, jo ara aniré a Amsterdam al maig a recollir el premi, però per mi sobretot és poder fer-ho aquí a Barcelona i que a més és que la Fundació Fotogràfic, que és qui organitza, jo soc soci també, i clar, això és el que més... Social Vision, que és qui organitza aquests... Sí, Social Vision, jo estic supercontent de poder presentar aquest premi a la meva ciutat, i això em fa molt orgullós.